El Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Precoç, ubicat a Sant Cugat, ha remodelat les seves instal·lacions. Durant els darrers mesos, l'Ajuntament ha efectuat aquestes obres de millora a les instal·lacions de DAPSI, un centre extern que dona servei públic a la nostra ciutat. Cada any, DAPSI atén entre 250 i 300 nens amb problemes sensorials, psíquics o motrius o que es troben en situació de risc de patir-los. Cristina Paraire i Carmela Fortuny, responsables dels departaments de serveis urbans i serveis a la ciutadania, han visitat el centre per observar les millores que s'hi han produït. Les obres han estat amb l'objectiu d'intentar fer d'aquest espai doncs, un centre d'atenció als nens que estigués fet a les seves necessitats, doncs ja sigui amb la col·locació del mobiliari o amb la instal·lació de lavabos petits que s'havia. El centre pertany a una xarxa repartida per tota Catalunya i fa diferents tipus de tractament a infants de fins a 6 anys. Com a finalitat, l'atenció de nanos amb problemes o bé amb risc de patir-los, que poden ser de diferents àmbits. Hi ha potser problemes de tipus motriu, o problemes de llenguatge, o problemes de comportament, o nanos amb un retard mental. DAPSI fa una tasca de desenvolupament infantil i atenció precoç des de 1988.